Bé, bona tarda a tothom. Com a president de la secció convocant, em toca donar-vos la benvinguda i ho he de fer donant en primer lloc un agraïment molt sincer al nostre president, Joan Domènec Ros, per haver-nos honorat presidint aquest acte, i amb això també hi va l'agraïment a l'Institut sencer per haver recolzat aquest projecte i que continua recolzant, sabem, en el pressupost d'aquest any i esperem que continuarà recolzant en pressupostos venidors. De fet, la secció de Ciències i Tecnologia s'ha centrat els darrers anys en temes de catalanística, com és aquest, en aquest cas de posar a l'abast de tothom en línia diccionaris específics i en unes condicions de consulta i cerca que ja us explicarà millor en Salvador Alegret, director, ànima i motor d'aquest projecte. I també la secció en temes transversals com el projecte que estem acabant ara d'ètica, ciència i tecnologia, que lidera en Josep Amat, i pel que en veurem els resultats aquest prop vinent estiu. I, per exemple, amb una recerca més puntual i que ens és pròpia, com ha estat l'estudi, desenvolupament i construcció de la barítona, una tenora un xic més greu, que completa la cobla ja dissenyada a principis del segle passat i que ja va ser utilitzada en el concert d'any nou que ens va oferir TV3 des de Figueres. Projecte liderat per en Joaquim Agulló, vicepresident en aquests moments de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquests tipus de projectes donen sentit a la presència de científics i tecnòlegs en l'Institut d'Estudis Catalans, reforçant el seu paper d'Acadèmia de la Llengua i actualitzant la línia marcada ja per Prat de la Riba fa més de 100 anys, quan es va crear les seccions de Ciències i Filologia, precisament el mateix any, acomboiant la IAP que hi havia d'Històrico-Arqueològica, original. El meu agraïment també ha de ser també pels filòlegs que comparteixen aquesta mesa i amb els que sempre hem volgut col·laborar i han acceptat de fer-ho. En Jaume Martí, president de la Societat Catalana de Terminologia, i en Teresa Cabré, membre i col·lega de l'IEC, que ha acceptat de fer-ne la conferència que acompanya aquesta presentació i que versarà sobre necessitats i mètodes en la terminologia catalana, internacionalització i adequació. L'agraïment també va per a tots vostès per haver-nos volgut acompanyar en aquesta presentació, desitjant que aquesta feina feta us sigui d'utilitat. Gràcies per ser aquí i passo la paraula al Salvador Alegret, director del projecte, que ens explicarà una mica com ha anat. Moltes gràcies, president. Presentarem aquest projecte. És un projecte, jo el titularia per la inversió econòmica i per la quantitat de gent que ens hi hem pogut dedicar a model, però és un projecte de la secció de Ciències, Ciències i Tecnologia de l'Institut, que hi hem dedicat temps, esforços, però bàsicament molta il·lusió. Té uns orígens també molt modestos. Va d'una, no sé si el president en aquella època era president o no, se n'en recordarà, va ser fruit d'una discussió acadèmica entre els membres que podíem fer la secció de Ciències i Tecnologia per obrir a l'Institut. Això era un concepte una mica abstracte, però uns anys enrere nosaltres ens ho plantejàvem. Obrir l'Institut vol dir els recursos de l'Institut, fer-los accessibles als estudiosos, a la comunitat científica. I tenim un problema, els de la secció de Ciències, que els nostres recursos científics són els laboratoris, els estudis de camp, no els tenim aquí dintre. I
discutint, em van encarregar aquest projecte amb una vocació, podríem dir, que fos útil a la pròpia secció, que pogués englobar els membres de la secció, Ciències i Tecnologia, que és molt, molt diversa, que fos útil a la institució, a tot l'institut, i que fos transversal. Per tant, encara que parlem d'un portal de terminologia de ciències i tecnologies, el concepte de ciències és també molt transversal en ciències socials i, en definitiva, útil a la societat sota aquest lema d'obrir l'institut. I això va coincidir amb el contracte programa, que hi havia uns fons. I ara els hi explicaré en el moment actual, que ja és una de les etapes que avui conclou o avui la fem pública, que és el que en diem el portal CIT, que és un portal de terminologia de ciències, amb aquest concepte més ample, i tecnologia. I té una concepció modular, perquè en funció dels recursos han anat fent. Els hi explicaré també que hi ha altres mòduls previst, i ara podríem passar a comentar el primer mòdul. El primer mòdul és una base de dades que conté unes subbases de dades que són obres que nosaltres considerem importants, que estan avalades per institucions solvents i competents de terminologia. Ara les comentaré. Actualment hi ha una trentena d'aquestes obres. Per què hem començat amb aquesta base de dades, però que té una aparença de biblioteca? Perquè és per fer-ho més amigable. Si haguéssim fet una base de dades tot conjunt, hauria estat una cosa més complexa per l'usuari, i en forma de biblioteca, aquí es poden imaginar les lleixes de la biblioteca i troben aquests diccionaris. Diccionaris, però, per dir-ho, obres interessants, almenys per nosaltres, per la nostra secció, però que tenen una complexitat, que cada obra és d'autor diferent i té una estructura lexicogràfica diferent. Això, d'entrada, no ens ha fet por. Hi ha vocabularis, hi ha diccionaris enciclopèdics, no ens ha fet por perquè treballant anem aprenent. En nomenclatures, els químics treballem amb l'IUPAC, amb uns sistemes de nomenclatures, manuals científics, glossaris multilingües, obres de terminologia, com assajos, novetat i llenguatge del Marquet, no té estructura lexicogràfica. Cada autor és... no hem volgut fer nosaltres una base de dades pròpies, no. Hem volgut que totes aquestes obres garanteixin l'autoria, sobretot si ja són obres publicades, queda clar, i de cara a obres noves, que l'autor s'hi senti identificat, que l'obra sigui íntegra, no perquè estiguis fent una base de dades perdis informació dels autors, i que sigui exhaustiva. I tenim des d'obres amb una estructura per nosaltres relativament, si més no, com a base de dades complexes, que l'article lexicogràfic consta com a mínim d'entrada, categoria gramatical, àrea temàtica, definició, informació enciclopèdica, sinònims, termes relacionats, equivalències amb altres llengües, llengua d'origen, valoratiu lingüístic, notes, un camp de notes, d'il·lustració, d'exemples de bibliografia. Doncs, en principi, el publicar-ho accessible a través d'internet, no hem de desvirtuar el concepte original d'autor, l'autoria, que en diem. Hauria estat més simple passar a tothom per un mateix raser. No. És obres, la majoria publicades, perquè enteníem que passa molt amb les publicacions en paper
minoritàries com els vocabularis o els glossaris es fan uns esforços a les universitats, a l'institut, amb publicacions de 300-400 exemplars, s'exhaureixen i no es tornen a reproduir. Volíem donar una segona oportunitat a aquestes obres que nosaltres consideràvem de referència. Després, els sistemes editorials del país, el negoci editorial també canvia. Hi va haver èpoques que l'Enciclopèdia Catalana era un referent. Quan van publicar el diccionari del doctor Riba, que per nosaltres és un tresor i és una de referència, i pensaven que tota la vida trobaríem aquell diccionari en paper, arriba un moment que canvien les orientacions editorials. Doncs bé, una feina també del portal ha estat convèncer a les editorials que ja no editaven, que cedissin els drets, perquè totes aquestes obres són d'accés obert, ja que volíem obrir l'institut, estan protegides amb aquesta segona vida per llicències Creative Commons, i és una forma, podríem dir, simple d'entrar a l'institut, aquest moviment internacional que les entitats científiques sense ànim de lucre posen a disposició el coneixement a la comunitat científica. Anem potser ara, ja que hem parlat del que era el membre de la nostra secció, el doctor Riba, el diccionari, un diccionari. Aquest seria un diccionari d'estructura complexa. Amb aquesta idea de que sempre l'autor, que no sigui una cosa impersonal, quedi, se senti seu, o els possibles autors, perquè això també està pensat per captar gent que vulgui fer aplecs terminològics. Doncs la coberta, alguna informació sobre la informació editorial de quan va aparèixer, una primera introducció amb la pàgina principal, però és introducció a l'edició en línia, en aquest cas és del David Serrat, que era encara president de la nostra secció, i aleshores tot un apartat, que són aquestes barres que en diríem la informació estàtica, les primeres pàgines del diccionari en paper. Els autors, l'apartat d'autor, el de l'arbre de camp, el de figures i taules, que després es pesquen des d'un altre punt de vista, el codi utilitzat per les abreviacions, els crèdits de l'edició en línia i sempre una ajuda, perquè com que cada diccionari és diferent, perquè respecte a l'autor, no pots donar uns criteris generals de cerca quan estàs a la biblioteca. I has de, si vols treure el màxim de profit, has d'anar a l'ajuda. Podríem cercar una paraula. La Joana Torres, que és la tècnica del servei, aquí m'ha posat arena. Buscarem amb el diccionari, això, arena simbòlica, perquè ho havíem parlat molt amb els geòlegs, el nostre president és geòleg, i amb el doctor Riba. Jo sóc de Vilafranca, dic sorra, jo arena, jo no sé què, no sé quan. Anem a veure què ens diu el doctor Riba. Doncs arena ens remet a sorra, la definició de sorra. Això està buscat expressament perquè vegin que les remissions són automàtiques, no s'ha de sortir de la pàgina, sinó clicant anem a sorra. Aquí ens explicaran tot detall. I a més, el doctor Riba aquí va posar una figura. Cliquem a la figura i ens remet a un mapa de la distribució dintre el domini lingüístic català dels que diem sorra i dels que diem arena. Però ell, amb el registre científic, ja s'ha decantat que el terme del diccionari, el terme principal, és sorra i no arena. Un altre diccionari completament diferent, el podríem dir el del doctor Riba, de complexitat, de més d'una dotzena de camps. Aquest és un diccionari que creix. Aquí ara tenim el president de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics, per tant vol dir
que aquesta plataforma que ha creat a l'Institut, la secció de ciències, doncs no som uns científics que ens tanquem, sinó les ciències jurídiques, els hi donem suport i ells han utilitzat la plataforma. Aquesta és una plataforma enciclopèdica, que ells el que posen és molt de contingut a cada article. No és que hi hagi molts articles, serà de 10 o 10.000 articles, però, a més, les lleis canvien d'una manera, per tant, la història de cada terme no s'acaba mai. És més simple, fixi't que l'apartat de l'esquerra és més simple que el del doctor Riba, per tant, vol dir... Mirant l'apartat de l'esquerra, veiem ja l'estructura lexicogràfica que ha concebut l'autor. I la part de la dreta són els criteris de cerca, que aquests són universals. Per exemple, si, com que aquí hi ha de tot, mirem l'àrea temàtica de biografies, quines biografies, si un ara és d'història del dret, vull anar directe a mirar les biografies. Doncs, mira, 223 registres, Déu-n'hi-do, de personatges del dret il·lustres, no? I llavors podríem navegar, aquest és més simple, per àrees de coneixement, i després també podríem navegar amb els criteris de cerca, si en aquest cas, com ho hem fet tan general, si ara ens interessés una entrada, com que comenci d'aquella forma, la cadena de caràcters doncs, que acabi d'aquella manera, etc etc etc. I un altre... diccionari, i aquí també hi ha representants de l'enciclopèdia, que és d'una altra complexitat diferent perquè té molta terminologia, encara que les definicions no siguin molt grans, molt llargues, i per tant hi ha moltes remissions d'uns als altres, i que et sembla que té uns 75.000 termes, que és el de medicina, el diccionari de medicina, que hi va intervenir membres de l'Institut, junt amb l'Acadèmia de Ciències Mèdiques, i en aquella època Enciclopèdia Catalana també va donar tot el suport amb la psicogràfia. Aquí ens interessa molt el contingut. Hi ha molta terminologia i si l'autor no sap el que cerca, bueno, sap el que cerca, però no tot el que hi ha. Doncs hi ha estratègies com, per exemple, en paraules genèriques, buscant no les entrades, a les definicions, com proteïna, ja veurem el mapa de termes d'entrada que fan referència a les proteïnes. Com que el diccionari és monstruós, doncs s'ho està pensant, han posat un criteri massa ample i ara triga una mica. I aleshores, mentre... ja ha sortit, doncs molt bé. 280 registres que contén la definició proteïna i per tant en remet a les entrades, la fosfopanteteïna, la antitripsina, actina, etc etc etc. Podríem fer molt, però se'ns allargaria. Passem a l'altra eina. L'altra eina és un repte, era un repte, que és, si partim d'obres tan diverses, de natura tan diversa, de concepció, d'èpoques, com podem fer un cercador transversal per poder consultar, que això ens interessa, comparar, tota la biblioteca, tota, de forma general, per grups de coneixement, per grups d'obres i també d'una forma transversal. Aquí tenim uns criteris de cerca molt avançats i generals, però evidentment aquí es passa un raser i les sortides, les fitxes, totes tenen un mateix format, perquè si no hi ha una complexitat de cerca. Té un... actualment d'unitats terminològiques entrades, estem de l'ordre de 118.000, aquí en el context de la biblioteca, perquè no totes les obres de la biblioteca encara es poden consultar amb aquesta segona eina, estem sobre unes 170.000, no? 170.000 unitats terminològiques
catalanes, perquè si a més posem les equivalències ens en anem a 300 o 400 mil conceptes de terminologia. Hi ha una primera cerca general per quan tu de vegades no tens ben clar el camp del que vas a cercar, sinó que t'interessa, jo que sé, si solució, no, aquesta no la busco, solució, dissolució, absolució, els acabats en solució o el que sigui, tenim una cerca general que, per exemple, podem fer un primer que ho buscarà a tot arreu. Aerobi, tinc apuntat aquí, sí? Va. Aerobi, a veure, que és... La complexitat tecnològica era bàsicament perquè les cerques siguin ràpides. Per la complexitat de la base de dades, els hi avanço que els tècnics informàtics diuen que és molt ràpid, encara que ara sempre hi anem al darrere del segon, perquè han dit entrades prop de 200.000, però consultar els conceptes de les definicions són bases de dades monstruoses, doncs trobem 370 registres, perquè ho hem fet, ho hem interrogat sobre totes les obres, obres vocabulari multilingüe de la ciència dels sols, diccionari enciclopèdia de medicina, aquí podríem entrar a comparar les definicions, i diem, doncs mira, que ve ecologia, restringim-ho el concepte aquest d'aerobi només a l'àrea de coneixement, tenim totes les obres vinculades a les àrees de coneixement, a ecologia, que podem dir que coincideixi, que contingui, són que, i ara tardarà. A mi, mentre la màquina s'ho rumia, també hi pot haver problemes de transferència de dades, però no. A mi m'és molt útil buscar les paraules, bé, aquí ara ho hem restringit a ecologia, ja trobem aerobi, trobem l'adjectiu, aerobi, aeròbia, llacuna, aeròbia, digestió, anaeròbia, etc etc. Traductors, a veure, que són termes molt comuns, molt corrents, però poden ser pautes a l'hora d'establir nous termes o de la forma de la tradició. Per exemple, en tecnologia a mi és molt útil, a més jo sóc químic analític, els procediments, els processos, això que és assecat, assecatge, calibrat, calibració, calibratge, i aquí dona per discutir, perquè després ja els explicaré l'altra eina, hi han de vegades diferents cultures, diferents èpoques, has interrogat per atxa, posa atxa, i bé, i si mirem per atxa veurem que és amb terminologia científica o tècnica els acabaments de les operacions molt sondatge, etc. va per atxa, però de vegades hem vist túnel de rentat, no de rentatge, i correcte, no correcte, doncs bé, aquí això donaria guies. Així, acabat amb atxa, doncs 381 registre, mira, aquí ara, mira, podríem estar tota una tarda discutint quins ens agrada, liatge, aigua salvatge, etc. I ara seria bonic mirar acabat amb bat, assecat, van veient. Passem ara a la, vull dir, perdó, tinc el temps limitat, la tercera eina. La tercera eina canvia d'enfoc. El context CIT és per trobar contextos d'ús d'aquesta terminologia reglada. Aquí, a veure si aquí hem trobat algun terme que, molt bé, ens dona una definició molt sintètica, però que encara amb el que tu preveies no et dona la solució en aquell moment de la traducció, en aquell moment de fer una de la traducció de l'anglès al català, o de fixar el terme al laboratori, és trobar contextos d'ús previs
a la literatura científica catalana. Aquesta tercera eina, la base de dades, és, posa-la exacta, és la plataforma de revistes científiques de l'Institut. Són digital. Unes 40 revistes, algunes molt antigues, però la part retrospectiva, president de l'Institut, depèn dels fons que s'hi puguin aplicar, però des de que les maquetes de la impressió són electròniques, tot això de forma automàtica ja ho han pogut passar a les nostres bases de dades, això ho anem alimentant, i actualment utilitzem un corpus de 17.000 articles científics, tot de revistes científiques, de societats científiques, per tant tenen una certa solvència lingüística a part dels continguts, i trobem contextos d'ús d'aquelles paraules que o no les trobem definides o unes definicions que ens semblen una mica limitades. Quina teníem pensat? Com? Això ho hem parlat aquest dematí. A mi m'interessava si teranòstica, que queda molt bé de l'anglès, que vol dir una teràpia, en la nanotecnologia, una teràpia, però que, o sigui, que utilitzes diagnòstic, que seria el meu camp de la química analítica, junt amb la teràpia, amb el mateix procediment detectes la malaltia i administra, seria allò de sensor i actuador. Teranòstica, teràpia, però és aquestes coses híbrides que fan a l'anglès, que queda molt bé en anglès perquè therapy amb el TH, però nosaltres tera és teratos, o sigui, és ambigu, no ens agrada. I diagnòstic és una cosa, un híbrid estrany, teragnòstica. O també es pot dir medicina, tot aquest dic teragnòstica queda la mar de bé, però en canvi, potser en aquest cas, excepte que algun dia a l'Institut no digui beneixi teragnòstica, potser medicina personalitzada, no cal que els hi faci l'explicació, ja ha quedat clar d'entrada. I efectivament, veiem sàviament autors d'aquestes revistes dels científics de l'Institut, em sembla que no hi ha cap cas de teragnòstica, però en canvi van utilitzar d'una forma pròpia medicina personalitzada. Hi ha medicina personalitzada, hi ha agricultura de precisió, que és aquest tipus de termes. Serendipity. Veus aquests neologismes que surten per primera vegada, que no els trobes definit i dius, sí, ja sé més bé de què va. Doncs bé, a les revistes de l'Institut algú ho haurà dit, efectivament. Ja ho has posat en català, serendipitat. Ara no sabia si hi ha... Molt bé. Almenys hi ha dos articles que parlen de serendipitat i, a més, podem entrar a l'article d'aquesta base de dades i ja ho refinarem. Ara hi ha una intervenció humana, que és la Joana, i ens ha buscat serendipitat a dintre el text i podem veure en quin context torna el cercador. Aquest és un cercador molt potent que pots posar tota la cadena de caràcters, et pots equivocar, ell intueix perquè està fet per Google i te l'ordena per rellevància, que això és un algoritme de Google amb el sentit que et dona primer les revistes més solvents, que són les més consultades i les més noves també, hi ha totes unes idees, però també per data, quan tinguem 100 anys de revistes de l'Institut podrem veure l'aparició, podem fer aquesta terminologia històrica o evolucions, calibrat, calibratge, calibració, a veure com ha anat tot això. I avui no els hi puc presentar la quarta eina la fem, i més em plau molt aquí, la fem junt amb l'Iula, amb la Maria Teresa Cabré, la seva Mala Mercè, la seva col·laboradora, que és, també jugarem amb la base de dades d'aquestes 17.000 articles a través d'un motor automàtic d'extracció de neologismes, perquè una cosa és cercar el que tu vols, tu ja ho tens al cap i vull veure com ha evolucionat, però
un cop arribes a aquestes quantitats d'informació, també t'interessa saber què és el que hi ha que mai havies pensat que existia per l'hora de fer nous aplecs, etc. Això ens ho farà a través d'uns algoritmes de buscar els candidats a termes, una màquina, un extractor, i passarem, ja ho estem fent, passant sistemàticament totes les revistes de l'Institut per extreure tots els termes, veure les freqüències, quan van aparèixer, etc. En definitiva, anant fent un mapa de com hem anat encunyant els científics i els tècnics els nous termes, com han anat trobant solucions. I es dirà Extractsit. Extractsit. Complementem, i amb això acabo, el portal amb un apartat de notícies sobre, en aquest cas ara sobre el portal, però en el futur relacionades amb la terminologia de l'Institut, un d'enllaços recomanats com una galeria, tot molt lligat a la casa, com comprendran, obrir la casa, no? La galeria de científics catalans que fa la doctora Durfort, l'Hemeroteca Científica Catalana, que per mi és un corpus interessantíssim per treballar, la revista Terminal, etc. Les col·leccions històriques de nomenclatura de l'Institut, la de Química, la Zoologia, etc. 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 Evidentment, això no es pot fer sense un equip de persones entusiastes, i ara aquí que hi ha el president de la institució gran i de la meva secció, jo vull donar gràcies bàsicament a les persones, ara no les citaré, que estan aquí, però el que sí vull citar, que tot ho han fet amb recursos interns, aprofitant el Servei de Correcció Lingüística de l'Institut, el Servei d'Informàtica, el Servei de Recursos Digitals de la Casa. Vull dir, sense distreure gaire de la seva feina principal, hem anat entrant, tot ho fa l'escassesa de recursos, col·laborant amb el personal que intern de la casa, no s'ha externalitzat res, potser hem anat més a poc, més allò, però ens anem en sortint. I això per mi és una satisfacció perquè, bé, ara que hi ha els presidents, quan jo era vicepresident jo tenia aquesta mania, i per tant, doncs ara, si no m'he de contradir, he d'utilitzar els recursos interns de la casa. I finalment, sí que no hagués pogut això dur a terme sense la generosa, perquè només ho he de dir així, contribució de tota una sèrie d'institucions, en aquest cas jo diria encapçalat primer el propi institut, no cal dir-ho, però l'empenta que hem rebut de la Fundació Puntcat, que molt desinteressadament, amb la idea de que hi haguessin recursos digitals a la xarxa, i li va semblar bé aquest portal de terminologia, institucions que ens han cedit el dret, ja si són editorials, per els drets de poder-ho publicar en obert, institucions internacionals que ens han donat els seus permisos, institucions com l'Obra Social de Caixa de Catalunya, que ha ajudat, en aquest cas, el diccionari jurídic d'una forma generosa i desinteressada, el mateix cas Enciclopèdia Catalana, que per nosaltres sempre ha estat un referent, aquesta editorial, per la qualitat dels seus productes, però també entenem que a partir d'un moment canvien les línies editorials i ells també, molt generosos, han cedit tots els drets, de fet ho custodia l'Institut, perquè aquestes bases de dades no quedessin únicament en paper i en les bases de la jurat. La Universitat de les Illes Balears, que a través dels seus gabinets lingüístic doncs aprofita la plataforma per fer difusió entre els seus professors, dels seus vocabularis de signatures, l'editorial Barcino, tot.
i amb tot això, i donant les gràcies a aquests patrocinadors, doncs acabaria la presentació. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Salvador, per continuar amb aquest acte, dono la paraula al senyor Jaume Martí, president de la Societat Catalana de Terminologia. Moltes gràcies. Bona tarda. La meva intervenció tindrà dos punts ben diferenciats, el segon més breu que el primer. Primer faré uns comentaris generals sobre el valor que des del nostre punt de vista té aquest portal CIT, ara he sabut que en deien CIT, Terminologia de Ciències i Tecnologia, i en segon lloc faré una petita reflexió sobre el que pot representar per a la Societat Catalana de Terminologia aquesta realitat del portal. En primer lloc, ens felicitem per aquesta iniciativa, gestada i madurada de fa temps per l'empenta de Salvador Alegret, perquè facilita l'accés a la terminologia en català amb uns mitjans que són potents i que apunten a un creixement, per exemple, amb l'anunciada incorporació de la terminologia dels llibres del projecte Scriptorium, que serà molt important. Però que per força aquests mitjans també seran dinàmics i s'aniran perfeccionant tant a partir del treball del mateix equip que tira endavant el projecte com, sens dubte, dels suggeriments que facin arribar usuaris i experts. També ens felicitem perquè aquest portal terminològic, Terminologia de Ciències i Tecnologia, de la secció de Ciències i Tecnologia, es nodreix del material més adequat, que és la terminologia i els discursos especialitzats generats per l'activitat de l'Institut, les seccions i les societats filials i d'alguna altra institució afí. I amb això d'adequat vull dir que respecta, que segueix fidelment, principis conceptuals bàsics de la disciplina terminològica, que defineix els termes com el lèxic dels discursos especialitzats, és a dir, el lèxic dels especialistes, és a dir, dels científics i els tècnics, i que reconeix el valor de cada terme pel context discursiu en què és usat. Creiem que aquest és un tret distintiu molt important d'aquest portal i que caldrà que es tingui cura a mantenir-lo. Per completar aquest comentari inicial, em permeto fer un petit excurs que m'ha suggerit el joc de singulars i plurals que s'observen els títols i els textos de les comunicacions a propòsit del portal que presentem. M'explico. Llegeixo que la secció de Ciències en plural i Tecnologia té el programa de recerca Diccionari de Ciència en singular i Tecnologia, del qual en resulta el portal Terminologia de Ciències en plural i Tecnologia, amb la qual cosa hi ha com un retorn cap al plural que apareix al nom de la secció. Això segurament és un exemple del valor del context per determinar el significat, la sinonímia o no sinonímia, en aquest cas, dels termes. Hi ha com un retorn, deia, cap al nom de la secció, però el portal dona cabuda a les ciències humanes o socials, cosa molt important i que remet en certa manera als orígens, perquè fins a l'any 1968, l'antiga secció de Ciències incluïa la filosofia i les ciències socials. I no va ser fins al 1968 quan es va crear la secció de Filosofia i Ciències Socials, separada de la primera. I, evidentment, aquest donar cabuda a les ciències humanes o socials s'ha de considerar un encert des de tots els punts de vista. De moment he vist que hi ha dos diccionaris, per bé de caràcter ben diferent, algun que ja hem vist que era bastant enciclopèdic, que pertanyen a aquest àmbit de les ciències humanes o socials. Però ja és un fet. I per això crec que el portal CIT és, a tots els efectes, el portal de l'Institut d'Estudis Catalans. Crec que qui fou president fins fa poc, Salvador Giné, solia denominar amb èmfasi com l'Acadèmia Nacional de les Ciències i les Humanitats. Ciències i Humanitats, una altra solució terminològica que en discurs significa ciència. I de tot això també ens en felicitem. En segon lloc, i ja he dit que seria més breu el segon que el primer, agraïm a la secció de Ciències i Tecnologia i a Salvador Alegret en particular la invitació a participar en aquesta presentació,
pel que representa de reconeixement de la Societat Catalana de Terminologia, SCATERM, en el si de l'Institut. Com a societat filial de l'Institut, adscrita a la secció filològica, l'SCATERM, a més de projecció exterior que cerca principalment a través de les activitats i les publicacions, té una clara vocació de col·laborar amb la secció filològica i amb els altres estaments de l'Institut en els treballs i els debats relacionats amb la terminologia propis d'aquesta institució. Així mateix consta en els nostres estatuts. Em sembla, doncs, que aquesta ocasió en què es dona a conèixer un recurs digital tan important d'accés a la terminologia catalana és una ocasió adient per, a més de l'agraïment esmentat, expressar l'oferiment des de les nostres possibilitats a la secció de Ciències i Tecnologia de la col·laboració que consideri que pot ser útil en el desenvolupament d'aquest projecte important per a tants usuaris i apassionant per qui el treballa. Aquest oferiment el faig extensiu també a les altres seccions de la casa i em plau fer-ho en presència del president de l'Institut. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Martí. La paraula a la Teresa Cabré, membre de la secció filològica, que ens parlarà sobre necessitats i mètodes de la terminologia catalana, internacionalització i adequació. Bé, molt bona tarda. Jo volia dir, abans de començar, que estic molt contenta de ser aquí en la presentació del portal, que felicito a la secció de Ciències i Tecnologia i valoro especialment que sigui la primera vegada que sigui una iniciativa de la secció de Ciències o d'alguna de les dues seccions de Ciències, no l'elaboració d'un vocabulari, sinó la creació d'una infraestructura, que és una cosa important. És una infraestructura per la ciència i la tècnica, aquest portal. En segon lloc, també vull dir que estic molt agraïda per la invitació. Feia 19 anys, mireu si els tinc comptats, 19 anys que no tenia una col·laboració amb la secció de Ciències, encara recordo els temps del diccionari, primera edició, i per tant em sento completament deslliurada, diguem-ne, amb aquesta invitació, us l'agraeixo doblement. I en tercer lloc, voldria destacar que em sembla que és important també la presentació d'aquest portal, d'aquest projecte, perquè, com deia abans, més enllà de posar un nou recurs a la xarxa, més enllà de ser una infraestructura, lliga directament amb la tradició terminològica del país abans de la institucionalització de la terminologia. És a dir, quan la iniciativa l'aprenien els científics i els tecnòlegs en la seva doble condició. D'una banda, com a experts, científics o tecnòlegs, i d'altra banda, com a responsables primers de la llengua catalana de la ciència i la tècnica, i per tant preocupats perquè el vocabulari estigués permanentment actualitzat, que aquesta actualització del vocabulari es basés en criteris de genuïnitat, pervivència de la llengua catalana com a tal, es notés que era llengua catalana, però això sense perdre adequació en la comunicació nacional i internacional. Hem de recordar, avui aquí, tots aquells i aquelles, hi havia menys aquelles que aquells, que en els anys més foscos, en els anys més foscos, van continuar produint ciència en català. Recordo que quan la creació del TERMCAT, els quebequesos ens van dir que nosaltres no podíem tenir una metodologia terminològica com tenien ells, perquè nosaltres no podíem recollir, perquè no teníem producció discursiva en català. Només podíem fer neologia, és a dir, invents, paraules noves. Esclar, en aquell moment desconeixien completament que hi havia hagut, lògicament, no en la freqüència, en l'envergadura, en una gran envergadura, però hi havia hagut una producció que havia significat o que va significar durant tots aquells anys, va significar una continuïtat. Aquestes persones que avui recordem, que penso que és just que recordem, també van ser, una part d'elles, van ser les que van iniciar les discussions terminològiques, no relacionades amb la normalització, perquè no es parlava de normalització en aquell moment, es parlava de discussió perquè intentaven buscar els termes més adequats, sempre sobre una base catalana, torno a dir, sense perdre de vista la internacionalització, i alguns dels quals van ser noms molt il·lustres, avui ja no els tenim aquí, però en canvi hi havia jovenets en aquella colla, un dels quals és l'autor d'aquest portal de Ciència i Tecnologia. Bé, no faré una intervenció erudita, ni és el meu estil ni crec que sigui adequat,
ni podria tampoc, perquè fatalment fa uns dies va morir el meu germà, també científic, membre de la Junta Directiva de la Societat Catalana de Química, i la veritat és que avui hauria estat aquí i és un record i una dedicatòria explícita que li vull fer. També voldria dedicar-ho a la memòria de la Rosa Colomer. Fa menys de 3 mesos que va desaparèixer la Rosa Colomer. També hauria estat aquí, segurament, i per tant em sembla que no hem de perdre, per dir-ho d'alguna manera, o hem de fer que el record sigui presència en aquests casos. Jo el que faré bàsicament són algunes reflexions en veu alta sobre algunes dèries que tinc en terminologia. No les podré fer totes perquè en tinc força de dèries i a més veig que amb els anys se'n van convertint antics. Però, com que tinc l'oportunitat d'explicitar-les, doncs em dedicaré a fer-les en veu alta. Normalment el públic que m'ha escoltat algunes d'aquestes dèries són lingüistes. Lamento per ells que escoltaran coses que potser ja els hauran sentit, però hi ha científics i davant dels científics les he fet molt més infreqüentment, per no dir mai. Jo espero, és a dir, no sé si aquestes reflexions cauran en un sac foradat o en un sac cosit, no ho sé. Si cauen en un sac foradat, mala sort. Hauran estat reflexions i hauran complert simplement el tràmit de la presentació del portal. I si cauen en un sac una mica més cosit, doncs aleshores potser d'aquestes reflexions en podem extreure alguna activitat o alguna acció de futur. Una primera reflexió. Què pensem que és la terminologia? Fixeu-vos que no dic què és la terminologia, sinó què pensem que és la terminologia. Perquè si li preguntem a un científic, ens dirà segurament que és el conjunt del vocabulari que representa la seva ciència, el seu àmbit de saber. Perquè sense terminologia un científic no concep la seva matèria i el conjunt estructurat dels conceptes d'una disciplina està representat pel conjunt dels termes que l'expressen. No en va, se sol dir que l'epistemologia d'una matèria és la terminologia d'aquesta matèria. En aquesta funció, que és la funció representació de la terminologia, aquella que veu inicialment, aquella que té inicialment en primer lloc el científic, sempre va a la cerca de la precisió màxima amb una tendència cap a la univocitat. Com menys dispersió terminològica hi hagi, millor. Com més unificada, estabilitzada i fixada estigui la terminologia d'un àmbit de saber, millor, perquè més precisa serà la seva representació. És representació allò que busquen? És a dir, és que és veritat que només amb termes que siguin unívocs o només si existeix un terme per a cada concepte, la funció representació serà més precisa? És clar, a mi em sembla que, com que l'ambigüitat, a no ser que no sàpigues què vol dir, és una cosa de recepció, de la recepció del discurs i no pas de la producció, perquè si algú sap què vol dir, si algú sap què vol dir, mentalment és precís, sap què vol dir. Per tant, aquesta funció representació, el terme que representa aquest concepte, sigui o no sigui el més adequat, etimològicament o no, n'hi hagi o no n'hi hagi més d'un, si un sap què vol expressar, la representació en principi, aquella peça que utilitza per representar-ho, és precisa. Ara bé, la terminologia al costat d'aquesta funció representació en té una altra, que és la funció transferència, comunicació, intercanvi. Transferir el coneixement dels experts entre si i a més a d'altres col·lectius. I això es fa a través de la verbalització, o més ben dit, per no ferir la susceptibilitat, sobretot d'allò que anomenen els científics durs, es materialitza a través de signes que poden ser verbals o no verbals i que poden ser de les llengües naturals o d'altres sistemes simbòlics i abstractes més internacionals. I és clar, saber què es vol dir, però saber què es vol dir no assegura que es digui allò que es vol dir, ni tampoc s'assegura que l'altre entengui exactament
el mateix que s'ha volgut dir. Pensem, per exemple, en la metàfora, que és un tema en què s'ha treballat molt en lingüística, en discurs, des del punt de vista de la producció. Per què s'ha comparat l'ADN amb un llibre i s'ha parlat de traducció, transcripció, i s'han comparat en les lletres, etcètera, etcètera. Tot això s'ha treballat molt. S'ha treballat molt en la navegació, en el vocabulari marítim i tota la concepció del món marítim en relació a la internet, per exemple. Però s'ha treballat, jo no diré gens perquè no ho sé, no podria dir-ho amb exactitud, però que jo conegui, jo no conec res, sobre quin impacte o com es rep aquesta metàfora. Perquè, és clar, aquell que va fer una metàfora, que és el científic, per explicar un coneixement precís, la fa, ell té el coneixement precís i pensa que aquella metàfora vehicula aquest coneixement. Però quin impacte té des del punt de vista cognitiu aquesta metàfora en els altres que no som experts en la matèria? És un tema que és molt obert i sobre el qual s'ha de treballar. I com que busquen la precisió, els científics, per damunt de tot, el seu objectiu és que cada concepte només estigui materialitzat en un signe i, si pot ser, que s'acosti a un, s'acosti o que tingui el màxim d'internacionalització o de caràcter internacional. D'aquí les nomenclatures científiques, totalment d'acord, són invents, són construccions, no són llengües naturals. D'aquí els lèxics formals, el llenguatge matemàtic, el llenguatge lògic, tots són construccions. Però la comunicació ens juga males passades, perquè quan comuniquem els coneixements el coneixement especialitzat, cert és que no oblidem la precisió, però pensem també en l'adequació, és a dir, pensem com podem expressar una idea de forma que aquells que la reben l'entenguin el millor possible. I aquí entra en joc, per això fem reformulacions contínues, intentem explicar allò que volem dir, entra en joc la variació, i per no cansar l'altre o perquè ho entengui més bé, sense donar-nos, introduïm unitats que s'alternen les unes amb les altres, volem dir, pensem, el mateix, i dic jo, apunten a la mateixa realitat, al mateix objecte, però expressen exactament el mateix? O s'alternen, i és una manera de fer dels científics, els signes naturals amb els signes artificials o internacionals? I ai las, que diria el doctor Badia, aquí topem amb la naturalesa mateixa del llenguatge, amb la naturalesa mateixa de les llengües naturals. Els llenguatges formals els controlem, però els naturals, les llengües naturals que usem per expressar-nos, sigui quina sigui la situació de comunicació, fins i tot les situacions especialitzades, no les podem controlar del tot mai, ni si ens ho proposem. Podríem dir encara que quan escrivim podem intentar-ho, perquè podem tirar enrere. És un acte més conscient. Podem rectificar, però i quan parlem? Les ganes de comunicar, en el sentit ple de la paraula, se sobreposen a la representació controlada. I d'aquí venen moltes de les controvèrsies que hem tingut els científics i els filòlegs. I ara no parlo controvèrsies, no parlo ara la cerca de la correcció, que és una altra qüestió, aquesta és una altra qüestió. Què cal que prevalgui? La funció representació o la funció comunicació? O en quines circumstàncies ha de prevaldre més una funció o l'altra? Sempre tenim present que el concepte, el coneixement que es verbalitza, si és científic, si és especialitzat, no es pot trair, perquè ha de correspondre amb precisió al concepte científic o tècnic que representa. La divulgació científica sap molt bé com és de difícil comunicar sense pervertir el coneixement. Torno, doncs, a la qüestió inicial. Què pensem que és la terminologia? Perquè sabem que és representació i comunicació, però en quina mesura tenim consciència del pes de l'una i l'altra quan elaborem, quan produïm un discurs en tant que científics, no en tant que no experts en una matèria? Passo a la segona reflexió. Els termes representen el coneixement dels especialistes, i això no hi ha cap dubte, però es limiten a fer aquest paper?
És l'únic paper social que fan els termes, el de representar el coneixement dels especialistes? Si ens haguéssim de fer la pregunta de quan va aparèixer la terminologia, quina va ser la primera vegada que algú va utilitzar un terme, que jo diria, algú va utilitzar una paraula com a terme, no ho sabríem pas, perquè només ens podríem contestar que quan va ser necessari representar un coneixement precís, amb precisió i amb eficiència, que és l'altra funció de la terminologia, representar amb precisió i de la manera més eficaç possible. Els termes dintre del nostre món lingüístic són les peces més petites que condensen el coneixement especialitzat, per tant són les més eficients en el discurs. Sí que ens podríem, en canvi, respondre a qüestions com quins van ser els primers intents de normalitzar o d'intervenir en el coneixement especialitzat i en la seva terminologia. Però de tot això no en parlaré, perquè els científics sabeu molt bé, sobretot els que teniu, els que teniu símbols, perdó, aquells que treballeu en disciplines en què teniu nomenclatures, noms científics, etcètera, etcètera, sabeu molt bé com van néixer i per què van néixer tots aquests llenguatges o lèxics, en el cas de les nomenclatures científiques, o lèxics artificials internacionals. I també podríem saber quins van ser els primers intents d'institucionalitzar, o més ben dit, de disciplinaritzar, la terminologia com a àmbit de saber i com a camp de treball sistematitzat, al marge dels estudis i activitats dutes a terme individualment. De fet, el moviment terminològic més sistemàtic i estructurat, i veureu que això ho enllaçaré en la situació catalana, i sobretot el més autònom, sorgeix d'un enginyer, de l'enginyer Eugen Wuster, austríac, al llarg dels anys 30. Wuster, enginyer de formació, empresari de professió, tenia una empresa de serres mecàniques, universalista i esperantista, actiu, a més, a la recerca d'una llengua, ell en deia universal, perquè s'havia format en el Cercle Filosòfic de Viena, en què, que partia de la base que el llenguatge ordinari no servia per expressar la ciència, s'havia de buscar un altre llenguatge, i que volia, fonamentalment, transaccionar econòmicament, exportar bàsicament les seves serres mecàniques a molts països, va dedicar la seva llarga vida i els seus recursos a disciplinaritzar la terminologia, a convertir-la en una disciplina, i va treballar en aquest camí. I almenys ho va fer en tres fronts. Primer, ell es va proposar de convertir la terminologia en un producte industrial i, a més, de significació econòmica. Com ho va fer? Posant-lo a la ISO. Sí, dels productes tòxics o de les substàncies tòxiques que s'han de regular, sí, dels endolls dels aparells elèctrics, sí, dels electrodomèstics, sí, les mesures i els pesos es poden estandarditzar. Ell deia, per què no podem estandarditzar la terminologia? Per tant, ell va ser qui va introduir com a preàmbul de les normes ISO, de les normes tècniques d'ISO, de la ISO, va introduir un petit glossari que suposadament recollia el contingut d'aquelles paraules que s'utilitzaven dintre de la norma. Això és perfecte des del punt de vista teòric, però a l'hora de la pràctica no s'ha controlat mai. De manera que s'han fet estudis de com els normalitzadors que redacten normes ISO perverteixen, transgredeixen contínuament la terminologia, el contingut dels termes que són esmentats en el principi de la norma. S'ha estudiat això i és un tema que cal plantejar, perquè si no és així, Wuster ho va fer per controlar el contingut de les normes tècniques. Si no es controla l'ús de la terminologia en la redacció de la norma tècnica, què hi fa? Un glossari al començament d'una norma tècnica. Encara va fer una altra cosa dintre de la ISO, va crear un comitè de terminologia. De la mateixa manera, ell deia, també es poden estandarditzar, no els termes, sinó les maneres com aconseguim els termes o com fem els vocabularis. I, per tant, va començar a redactar tota una sèrie de normes tècniques sobre
com s'han de produir els diccionaris, com s'han de representar cada un dels tipus d'informació dels diccionaris, etc. El segon front en què Wooster va actuar va ser el front bibliogràfic. Tots sabem que el reconeixement social d'una disciplina ve de la quantitat d'activitats i productes que es generen en aquest àmbit. És a dir, en la mesura, per exemple, no sé, jo penso, per exemple, en la traducció, però podria pensar en el medi ambient, per exemple, o en l'ecologia. És a dir, en un moment la traducció era una activitat, com tots vosaltres sabeu, fins al moment que van començar a sortir articles sobre traducció, revistes de traducció, associacions de traductors, la distinció entre traductologia i traducció, que ja anàvem cap a una altra banda, congressos de traducció, etc. Doncs bé, en el cas de la terminologia, el que va fer Wooster va intentar recopilar totes aquelles obres terminològiques, tots aquells diccionaris o glossaris que podia i que s'havien publicat en qualsevol de les llengües del món, i amb això va crear una gran biblioteca. Aquesta biblioteca no era més que el símbol, més que el signe que la terminologia existia. I després va continuar igual amb els passos que fem per aconseguir que qualsevol matèria o camp de saber, emergent, encara nou, es disciplinaritzi, es faci reconèixer socialment. Va crear una xarxa internacional, Termnet, va crear un institut de recerca, IITF, va crear una revista d'aquest institut de recerca, va crear un premi internacional, etc, etc, etc. I el tercer front en què va actuar Wooster va ser el front científic, perquè, esclar, ell s'adonava que si la terminologia havia de ser reconeguda com una ciència, entre cometes, com un camp del saber, com tots els altres camps del saber, havia de disposar d'uns fonaments ben establerts, i per això va construir una teoria. I va construir una teoria, la teoria general de la terminologia, que, contràriament al que s'ha dit en molts llocs, jo no considero que sigui prescriptiva, perquè no ho era, sinó que era una teoria descriptiva. Com han de ser totes les teories? Han de descriure les dades. L'únic problema que va tenir Wooster és que les dades que ell va descriure no eren les dades de la realitat, sinó les dades del seu diccionari, que estava format o que estava integrat només per terminologia normalitzada. I és clar, aquesta descripció, si només descrivim les coses de color negre, en la nostra descripció no apareixerà el color blanc. Doncs si jo descric només les característiques dels termes normalitzats que formaven part del seu diccionari, només, és a dir, un objecte de coneixement esbiaixat va concebre com a conseqüència els termes com a bionívocs, sense variació, precisos, universals, designatius i sense connotacions, i així els va allunyar molt de les paraules. Però observeu que era una ciència que, utilitzant el mètode clàssic, el mètode científic clàssic, l'únic problema que tenia és que l'objecte, l'univers de les dades que s'havien de descriure per poder fer generalitzacions, era un univers parcial, un univers esbiaixat. Però és clar, aquesta concepció, i fins als anys 90, aquesta va ser l'única teoria ben allunyada de les llengües, ben allunyada de la lingüística, va ser l'única teoria que va existir, que es va imposar, i que, a més, els científics la van confirmar, perquè en el fons corresponia no allò que eren els termes en la realitat del discurs, sinó en la imatge mental, en la imatge, en la idea de què havia de ser un terme per un científic, perquè un terme havia de ser bàsicament representatiu dels seus conceptes, dels conceptes del seu camp de saber. L'adopció, doncs, d'aquesta teoria coincidia amb allò que era la imatge que els científics tenien dels termes, allò que els termes havien de ser, com he dit. Però als anys 60, amb l'aprovació de la Carta de la Llengua Francesa al Quebec, va aparèixer un escenari nou en terminologia. Jo en dic escenari, no una visió diferent de la terminologia, no, sinó una activitat que se saltava, s'allunyava d'allò que havien prescrit les normes ISO sobre com calia fer terminologia.
No van aparèixer idees noves al Quebec sobre terminologia, però va aparèixer una activitat nova. Una activitat terminològica, l'objectiu de la qual anava més enllà de buscar la màxima precisió en la representació i difusió del coneixement, perquè la seva dèria, el seu objectiu, era la promoció del francès, la promoció de l'ús del francès, sobretot com a llengua de treball. Fixeu-vos que no dic com a llengua de la ciència, com a llengua de treball, perquè a fi de comptes l'actuació política de política lingüística al Quebec era sobretot l'àmbit del treball, no l'àmbit de la ciència. Els científics ja consensuaven amb tots els altres científics del mateix ram galoparlants, ja consensuaven sobre quins havien de ser els termes de les seves matèries. El moviment o l'activitat terminològics que es van dur a terme al Quebec es basaven des del punt de vista temàtic, fonamentalment, en activitats que tenien a veure sobretot amb les professions o amb les activitats especialitzades de caràcter social, l'esport, per exemple, les finances, etc. És clar, amb aquesta activitat quebequesa de Quebec, i aquí apareixem nosaltres, va néixer el que jo he anomenat en alguns casos un nou escenari per la terminologia, i òbviament en aquest nou escenari les peces s'havien de recol·locar. La terminologia al servei de la promoció de l'ús d'una llengua, què significava? Significava que l'eix central era l'ús, i per tant, sense posar en qüestió la necessitat de precisió, es van començar a obrir o eixamplar primer els camps temàtics. Què passa? Que aleshores aquí els científics i tecnòlegs, diguem, d'ús, van començar a allunyar-se o a no coincidir exactament amb els especialistes que actuaven en terrenys que no eren ni la ciència ni la tècnica. I aquí es va desdibuixar una mica, com el meu amic Jaume Martí sap bé i hem discutit algunes vegades, es va desdibuixar una mica. És un terme, la unitat cadira? I tothom dirà, no, perquè a cadira ho utilitzem tots els dies. I si aquesta cadira, aquesta unitat, està posada dintre d'un catàleg de mobiliari i es ven i es compra, i en què cadira s'oposa nítidament a un altre producte que també es ven dintre del mateix ram? I aquí va començar alguna dissensió que jo penso que és molt, molt interessant de discutir entre aquells que veiem la terminologia d'una manera una mica més àmplia, no només de la ciència i de la tècnica, sinó com a unitats que no són termes, sinó que adquireixen caràcter de termes segons com les utilitzis i en quines circumstàncies les utilitzes, i els que pensen que hi ha uns termes que són els termes de les ciències. Tot això des del punt de vista teòric, però des del punt de vista pràctic, tota unitat que ha entrat en els diccionaris que recull el portal és un terme, perquè ha estat considerat pel seu autor un terme d'aquella matèria. Per tant, calia fer... També es van obrir les situacions, el diàleg entre científics o entre tecnòlegs es va obrir, el diàleg o la transmissió de coneixement vertical entre responsables i treballadors, etc. Calia fer terminologia en el cas del Quebec perquè cada àmbit de coneixement i d'activitat pogués expressar-se en francès i en un francès de qualitat. Per tant, precisió sí, però per damunt de tot ús, en moltes més situacions i amb uns objectius més diversificats que els del primer escenari, i amb una noció d'estandardització o normalització que no és la de la ISO, sinó que té bases sociolingüístiques, que és molt diferent. La de la ISO té bases purament econòmiques, de transacció econòmica, de fer eficient la transacció del coneixement o dels conceptes. No continuaré ara amb els escenaris, que se n'han obert després molts i que han anat apareixent, etc, etc, sinó només remarcaré com aquesta situació tenia punts de concomitància amb els nostres i amb la nostra situació,
tot i les diferències sociolingüístiques i tot i les diferències en el paper dels experts que en algun lloc ja n'he parlat i que ara aquí tampoc no tinc temps de desenvolupar. El paper que els especialistes aquí han fet en terminologia no és el paper que al Quebec feien els especialistes per al francès. Per tant, són dos papers completament diferents. Aquí tenim una tradició i allà no tenien la tradició dels científics en la promoció del francès. Nosaltres vam tenir la sort immensa, penso, que una bona part dels científics i tecnòlegs catalanoparlants, entre els quals hi havia els noms més reputats, tenien inherentment, de manera natural, sentit de la llengua i eren fidels a la llengua. És a dir, estaven compromesos amb la llengua, sense necessitat de cap impuls extern ni administratiu. Els guiava una doble preocupació en matèria terminològica: actuar a favor de l'actualització dels vocabularis del seu àmbit, fixant la terminologia de referència que servís per representar i transferir amb precisió els seus coneixements, i d'altra banda, això, sense perdre de vista que havien de fer una tasca sociolingüística, encara que no en diguessin així, perquè la terminologia havia de ser terminologia catalana, entre cometes, que no vol dir, això que no vulgui dir, que es rebutjaven els noms que venien de fora, però en canvi es miraven de trobar solucions que cada ram de saber havia adoptat i havia d'intentar mantenir, la genuïnitat i la fesomia de la llengua catalana com a opció principal. En el fons, tenir terminologia catalana vol dir que l'entrada del que sigui, siguin paraules perfectament formades en català, siguin simplement desplaçaments de significat, perquè són paraules catalanes a les quals es dona un sentit nou en una matèria especialitzada, siguin manlleus, és igual, fos terminologia catalana acceptada de manera conscient. En el fons, és el que fa el TERMCAT. Nosaltres podem criticar més o menys l'adopció d'una forma o una altra, però el que hi ha al darrere de qualsevol acte, de qualsevol terme normalitzat, és un acte conscient i voluntari d'acceptació. I només amb això podem dir que tot allò que acceptem, tingui la forma que sigui, ja forma part de la terminologia catalana. Aquest ha estat, aquest va ser, doncs, aquest va ser, doncs, jo penso, la sort que va tenir la societat catalana, que va comptar amb un col·lectiu dedicat a la terminologia, responsable amb la terminologia, en el si de la responsabilitat de la llengua, de la fidelitat a la llengua. Clar, amb el temps i amb els canvis que s'han anat produint, no en la ciència, sinó en la difusió de la ciència, les coses han canviat molt. Jo espero encara que hi hagi una reacció de responsabilitat generalitzada per part dels científics, assumint el català com a llengua de ciència i no només com a llengua de divulgació de la ciència. Perquè de vegades et sorprens quan trobes científics que quan els demanes textos, articles en català per poder fer un buidatge terminològic, et diuen, no, si no en tenim, si no n'hi ha de textos científics en català, només hi ha textos de divulgació científica, i l'ànima et cau als peus. Jo tinc encara l'esperança que, sense posar en dubte la importància vital de la internacionalització de la ciència a través de l'anglès, lògicament, els científics catalans s'adonin que un dels serveis que poden prestar al país és de fer ciència també en català, és a dir, de deixar-nos discurs natural i no només diccionaris, sinó discurs natural. Jo he explicat en més d'una ocasió que els quebequesos, que estan molt més ben organitzats que nosaltres, tenen una associació que es diu ACFAS, que inicialment era Associació Canadienne Francesa, Associació Canadienne Francesa pour l'Avancement des Sciences, i actualment ho han reconvertit a Associació Francòfona pel Saber, pour le Savoir, que el que fa cada any és organitzar un magne congrés
compost per minicongressos molt específics de totes les matèries, sobretot les punteres, en què per presentar una comunicació només hi ha dues condicions: la qualitat, per tant, un comitè de selecció, i que sigui en francès. I d'aquesta manera, diuen ells, asseguren que hi haurà discurs francès sobre nanotecnologia, sobre robòtica o sobre el que sigui, o medicina assistencial, la més puntera, produït pels científics, produït pels especialistes, produït pels experts, perquè els termes han de sortir del discurs dels experts. Per tant, si els experts no es pronuncien, no fan ciència en català, d'on traurem els termes? Els diccionaris són productes manufacturats, no són productes naturals. El que és natural és el discurs. Per tant, només l'ús de la llengua en la ciència garanteix que el català disposi i actualitzi permanentment la seva terminologia. Jo ho sento de donar tantes responsabilitats als especialistes, però és així, i sé que això que dic en molts contextos sembla molt impopular, perquè sempre sembla que et pronuncis en contra de la internacionalització de la ciència. No, però nosaltres hem de saber que només utilitzant el català, podem construir o podem posar a disponibilitat de tothom una llengua científica catalana, només d'aquesta manera. Jo em sembla que m'aturo aquí perquè tenia més reflexions, però tot això ja formarà part d'un altre dia, però m'agradaria acabar amb una reflexió. L'any 1984, l'any 1984, és a dir, 4 anys després de l'aprovació de la Direcció General de Política Lingüística de la Generalitat, es va fer un seminari del qual van formar part editorials que publicaven llibres científics, revistes científiques en aquell moment, òbviament, l'Institut d'Estudis Catalans i totes les seves seccions, lingüistes importants o no sé, lingüistes reconeguts d'una banda, d'una altra, etc., per plantejar-se si el català havia de disposar d'un centre de terminologia i, en cas que sí, com havia de ser aquest centre. I d'aquí va néixer el TERMCAT, fruit del consens o del resultat d'aquell seminari que es va fer l'any 1984. Han passat 30 anys, bé, gairebé 30 anys. A vosaltres no us sembla que comença a ser l'ocasió, no per replantejar la terminologia, sinó per fer una altra vegada una trobada àmplia i significativa per plantejar-nos, bàsicament, el català en la ciència i la tècnica i, sobretot, amb la vista posada en les possibilitats d'intervenció? Aquesta és la reflexió, la proposta que voldria fer, i com que hi ha el president de l'Institut i veig que se l'apunta, doncs penso que el sac no deu estar tan foradat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Teresa. Espero que no haguem d'esperar 19 anys més perquè continuïs fent reflexions. De fet, aquesta col·laboració ciència amb terminologia, jo vaig viure una mica la creació del diccionari de geologia del doctor Riba. I el doctor Riba, esclar, no es pot dir que no estigués en contacte amb les humanitats. Fill de Carles Riba i Clementina Arderiu, entendreu que havia de ser una persona molt lligada. I sempre que anava a veure terminòlegs, arribava enfurismat. Sempre. Vull dir, és que no m'accepten això, és que no hi ha drets. I això. Bé, jo crec que hem d'agrair que hi hagi aquest acord, que continuï per molts anys, i agrair també de nou la presència del president de l'Institut aquí. I aquí li demano que vulgui cloure i ens honori amb la cloenda d'aquesta sessió. Gràcies. Gràcies, David. Gràcies, Salvador, Jaume, Teresa, perquè avui, ja ho heu notat, estem assistint al naixement d'un portal, un naixement que s'ha fet esperar molt de temps, d'un portal que, a més, ha de créixer. No només el tenim ara útil, sinó ja s'ha explicat que alguns dels diccionaris
i de les obres terminològiques que en formen part estan en plena generació i, per tant, donarà feina durant molt de temps. Una de les raons de ser de l'Institut seria, aprofitant que es va cloure, s'ha clos ahir mateix l'any Espriu, seria una mica el salvar-vos els mots de cada cosa científica, jo afegiria, no? Per tant, té molt de sentit que això sigui així. Això ho fem de moltes maneres i, en certa manera, l'última reflexió de la Maria Teresa Cabré gairebé que m'obliga a fer èmfasi en alguna cosa que ja tenia apuntat que volia dir, però encara més, no? Sense cenyir-me a l'Institut i a les seves seccions i les seves filials, fem reunions diverses, conferències, simposis i fem recerca també. Fem publicacions, l'Institut és la primera editorial científica en català. Es crea terminologia, per exemple, s'ha esmentat el projecte Scriptorium i també moltes obres que per força, si s'han de fer en català, doncs s'ha de buscar la terminologia. I, naturalment, la tercera fase seria aquesta dels diccionaris. Per tant, sí que fem ciència en català i la fem no només els terminòlegs i els filòlegs, sinó els científics, encara que això de vegades no es nota, però no es nota de manera evident. A les aules de les facultats, si ensenyem en català, per força, una altra cosa és que fem servir molts termes de l'anglès, no? Però quan estem obligats a escriure en català sobre la ciència que sigui, no podem utilitzar cada 5 minuts un terme forà, no? De manera que em sembla molt bé el que ha expressat, però potser aquesta última exigència, aquest últim retret, no hi estaria del tot d'acord. Com a català, naturalment, com a ecòleg, com a professor, com a traductor, he utilitzat el portal de Ciència i Tecnologia des que ha estat possible fer-ho i abans els diccionaris i m'han estat molt útils. Jo, tot i així, hi faria algun suggeriment. Per exemple, una cosa que té el diccionari de geologia, que estic d'acord amb el que s'ha dit, que és utilíssim, la possibilitat de fer cerques no només en català, sinó ja que hi ha l'equivalència en castellà i en anglès, poder-les fer amb les altres llengües també. Encara una altra, això ja no té a veure amb els diccionaris, sinó amb la filològica, no? Es deia aquesta internacionalització de la llengua. A mi sempre m'ha sobtat, sé que mestre Fabra tenia les seves raons, però sempre m'ha sobtat que el quilo, els derivats de quilo, siguin amb Q en català i amb K en totes les altres llengües, començant pel grec, no? Per tant, sorprèn. També m'ha sorprès aquesta serendipitat que dèieu aquí. Jo fa molts anys que, a manca del terme corresponent a serendipity, en dic serendipidesa, no? Em sembla que és, ja canviaré si s'ha de canviar, eh? Però, i naturalment els seus derivats com serendipic, etc. Encara una altra cosa, jo faria una crida a entitats, ja s'ha esmentat que alguns d'aquests diccionaris que estan penjats aquí són el resultat o bé de filials de l'Institut o bé de sessions que no sempre han estat fàcils, que han fet editorials i que després s'ha pogut complementar aquest material. Jo faria una crida, que m'agradaria poder-la fer públicament, imagino que el resultat no serà aclaparador, però sempre que es pugui, a totes aquelles entitats de fora de l'Institut, les de l'Institut ja hi compto, que entenguin que poden aprofitar aquest portal per afegir-hi les seves obres, naturalment després de passar per tots els processos que calgui, perquè, per exemple, s'ha esmentat el TermCat, no? Doncs aquesta podria ser una, però moltes altres editorials
o bé centres de recerca, acadèmies, etc., que puguin fer servir en el futur aquest portal també per incorporar les seves obres i que sigui un portal absolutament aquestes 170.000 termes que acabin sent un milió o els que siguin de termes de totes les ciències i que des d'aquí, de la mateixa manera que oferim en obert el portal de revistes científiques, es pugui oferir en obert aquest portal terminològic. Res més, felicitats, perquè hi ha molta feina feta a darrere d'aquesta obra. Recordo, ho ha esmentat en Salvador, la dèria que tenia ja fa molts anys d'abans de ser vicepresident i segurament la gestació ha estat llarga, molt més dels 9 mesos que tocaria, però el resultat és ben acabat. Per tant, jo crec que val la pena tenir aquesta eina, la podem fer servir tots plegats i la podem millorar, de manera que una altra, l'última cosa que diria és els potencials usuaris, jo en soc un, ja he fet 2 o 3 suggeriments que se'm contestaran, ja ho estic veient també, que per qui prenen nota, és que l'useu i que feu aquelles crítiques, constructives o no, que calgui fer, i aquells suggeriments de millora, d'ampliació que es puguin fer d'aquest portal, que li auguro amb les 3 entrades actuals i amb la 4, que espero que aviat estigui útil, que es pugui fer servir, li auguro un futur molt, molt prometedor i útil per tots nosaltres. Felicitats, i moltes gràcies, i gràcies a vostès per assistir.